Explica la llegenda que fa molt de temps els carrers de tota una vila estaven buits perquè un terrible monstre tenia tots els seus habitants espantats. L'anomenaven Covidrac. El Covidrac tenia un immens i misteriós poder a la seva corona, que el permetia encongir-se a una mida diminuta, tan petita que hi cabia l'ull d'una agulla. El temible drac atacava els habitants amb un foc màgic, el qual entrava als seus pulmons deixant-los sense alè. A mesura que passaven els dies, el foc màgic s'anava escampant per tots els carrers. Espantades, les persones es van amagar a les seves llars durant molt de temps. La Guàrdia Imperial va intentar destruir-lo, però cada intent va ser fallit. El Covidrac era immune a les fletxes i espases. El que més el frenaven eren els milers i milers de valents mags i senadors que lluitaven a primera línia apagant els focs màgics del monstre. No obstant, cada dia a les 8 de la tarda, els vilatans sortien per les finestres i balcons de les seves cases i emitien un soroll ensordidor que debilitava el drac. N'hi havia d'altres que feien servir un poderós líquid que feia bombolles quan es fregaven les mans, i això feia aturar temporalment els poders del Covidrac. Però, tristament, tot això no era suficient per a destruir-lo. Van passar els dies i el drac encara seguia al poble fent mal als seus habitants. Després de molta feina per part de mags i alquimistes, una nit mentre tots els vilatans dormien i somiaven amb tornar a estar junts, van elaborar una poció màgica amb la que atrapaven tots aquests somnis i esperances que destruirien el drac malvat. Van enviar el seu emissari més valent, un individu vestit de color verdós, amb elements bèl·lics i amb una arma gegant penjada a l'esquena, que contenia la poció màgica. Quan va sortir el sol, l'individu misteriós i el drac estaven cara a cara. Van començar a lluitar. El Covidrac es resistia, però l'emissari tenia la seva arma més letal, una xeringa plena dels somnis de tots els habitants del planeta. El valent lluitador va clavar l'agulla al cor del drac i de les gotes que van caure al terra va néixer una preciosa rosa. L'emissari, cansat, es va treure part de l'armadura per poder recuperar-se i tots els vilatans van poder reconèixer la figura d'una dona forta, valenta. I així és com a la vila mai més van tenir por i van entendre que l'arma més letal és no deixar de somiar tots junts amb un món millor.